Bon dia. Eh, benvinguts al primer workshop eh sobre multilingüisme i diversitat lingüística, les polítiques lingüístiques a la Unió Europea. Eh, bueno, eh, també salude als que ens estan veient per streaming. Hola. Eh, per a mi és un plaer com a president de la Fundació Nexe inaugurar aquest primer workshop així a la Facultat de Filologia de la Universitat de València, a la qual vull agrair al seu degà i especialment al Departament de Filologia Catalana que hagi col·laborat amb nosaltres en l'organització, especialment a Emili Casanova, el seu director, i dir bueno, també felicitar-lo per els 40 anys del, del departament, que celebrem. També vull agrair al Servei de Política Lingüística de la Universitat de València, que ha col·laborat amb nosaltres, a l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, Eh, que també ha col·laborat i també especialment al comitè organitzador i científic que després de jornades de treball, reunions i programa amb un programa i al final hem pogut eh, treure endavant aquest congrés que esperem que vos siga de, de profit per a, per a tots. Eh, el congrés l'organitzem la Fundació Nexe en col·laboració co -organitzadors amb organitzadors del centre Morisco Petiers Eh, és, eh, nosaltres en formem part eh, ells eh, es van presentar el projecte sobre multilingüisme eh, i diversitat lingüística a la Unió Europea i van tindre a ja veure, voler col·laborar i coorganitzar-lo amb nosaltres, la qual cosa vull agrair especialment perquè és el primer congrés que fem d'aquest tipus eh, al Centre Moriscopetí ens apleguem fundacions de tot arreu d'Europa de, que compartim els mateixos valors, compartim la idea de, de construir una, una Europa diferent, una Europa que que arreplegue que a nivell econòmic, democràtic i de, res, i de major respecte a totes les nacions i pobles que, que, que habiten, que informen formen part, i també una Europa que respecta i, i tracta amb, amb carinyo la diversitat lingüística i cultural, que és una de les seues eh, riqueses i un dels seus factors a, a, a fomentar. Val, eh, bé, jo no sóc expert en la matèria, jo sóc enginyer, treballo en la teledetecció, per tant, eh, espere, no, no vaig entrar en el tema, espere que siga de profit aquestes jornades, que en puguem traure tots eh, alguna conclusió i sobretot que, que, que fomentem el debat i que això és un tema que, que ha d'anar i que, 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 és el cap on avança la política lingüística a nivell europeu. Sense més dilació, Eh, dono la paraula a la subdirectora general de Política Lingüística, Natalí Torres, eh, llicenciada en Filologia Valenciana per aquesta universitat i ara ocupa el càrrec a l'administració de la Generalitat Valenciana, però abans eh, ha demostrat al llarg de, de la seva vida professional ser una, una excel·lent eh, professional de, del tema lingüístic eh, tant als ajuntaments com a l'ensenyament. Jo crec que, i a banda vull felicitar també per tota la feina que estan fent des de la Direcció General de Política i Lingüística. No ho tenim fàcil, veníem d'una època complicada i està clar que, que no tot el que estan fent t'agrada a tot el món, però que, que això també és positiu perquè vol dir que estàs fent coses. A mi personalment m'agrada tot el que fan, que vaig a dir jo, clar. Però bé, eh, Natalí. Gràcies. Eh, senyor Degà, senyor president, senyores i senyors, Comença disculpant el director general de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme, Rubén Trenzano, per a qui ha sigut finalment impossible estar avui ací entre vosaltres en la inauguració d'una jornada molt interessant que tenim per davant i que espero que sigui molt enriquidora per a tots vosaltres. Hi ha vegades en què la delegació de la representació institucional adquirix una tonalitat una mica diferent, i aquest és el cas. Eh, per a mi és una ocasió molt especial que m'ompli de, de felicitat perquè estic a la meva facultat, estic en una activitat eh, on Fundació Nexe té un paper tan i tan reixit i en la qual participen persones per qui sent una gran admiració com el meu estimat professor Miquel Nicolàs i el ben trobat amic Vicent Climent Ferrando, a qui li agraïsc públicament perquè crec que este és el fòrum idoni per a fer-ho, el treball i l'esforç dedicat per a que la Generalitat Valenciana finalment entrarà a formar part a través de la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport en la NPLD, de la qual formem part des del mes de, de maig de 2016 i sobre la qual vos parlarà Vicent amb més coneixement de causa que, que jo mateixa. Eh, encara en el capítol d'agraïments i de felicitacions, vull donar-li enhorabona a Susana Pardines, coordinadora de la, del Lab d'Identitat i Cultura de la Fundació Nexe, amiga i companya de carrera i de entre ells, per exemple, la iniciativa i l'organització de la jornada d'avui. Gràcies. M'agradaria començar plantejant-vos una pregunta. Penseu que es pot o que podem aconseguir un nou ordre lingüístic europeu fonamentat en una consciència lingüística diferent? M'imagine que sí, perquè si no, deduïs que no participaríeu en un fòrum com, com este. Jo també crec que es pot aconseguir i que la base d'esta nova consciència lingüística ha de ser el respecte a la diferència i al pluralisme i aquest és precisament el punt de partida de la política lingüística posada en marxa fa poc més d'un any pel govern valencià. Tanmateix, secularment, el modus vivendi dels valencianoparlants ha sigut el del conflicte en un marc polític, econòmic i social clarament contrari a l'assoliment de l'equitat lingüística entre els parlants de les dues llengües oficials. De fet, fins ara, qualsevol acció política en matèria lingüística evidenciava un afany contraplanificador dels governs anteriors. Provenim, ja ho sabeu eh, tots, d'un període que alguns experts han definit com de contraplanificació política premeditada en el camí cap al lingüicidi real i la glotofàgia una problemàtica que encara no hem resolt a hores d'ara, derivada d'una conjuntura política concreta i perversa en què tot allò relacionat amb la gestió pública, especialment la gestió lingüística, ha estat caracteritzada sobretot per l'enfrontament i la falta de diàleg. Haurem de finiquitar aquesta dinàmica i encetar un diàleg permanent i enriquidor amb la participació activa de tots els agents socials, especialment de la societat civil més amatent al problema de la llengua. I activitats com la d'avui, impulsada per Fundació Nexe, és un exemple de bona pràctica i de compromís ètic en aquest sentit. És evident que cal un canvi de paradigma que redefinisca la nova política lingüística on haurem de ser capaços de resoldre la desigualtat entre els parlants de les dues llengües oficials, que n'hi ha, i molta, començant per l'àmbit educatiu i acabant per l'àmbit territorial. Comptem per a fer-ho amb una base de gran valor, la diversitat lingüística que caracteritza la societat valenciana i que ens equipara a la resta de societats europees. Ha arribat el moment d'exhibir-la com el que és, un element d'enriquiment mutu i no un motiu de vergonya com s'entestaven a mostrar els governs anteriors. Partint precisament de la diversitat lingüística que caracteritza el nostre continent, l'any 2008 la Comissió Europea va encarregar a un grup d'intel·lectuals coordinats per Amin Malouf un informe sobre els avantatges del multilingüisme. El grup d'intel·lectuals a favor del diàleg intercultural advocava per superar el concepte de multilingüisme lligat exclusivament a les llengües majoritàries i començar a treballar des de la mateixa escola per un model integrador en què les llengües amb menys parlants o sense estructures d'estat comptaren amb els mateixos drets que les considerades grans llengües europees perquè al capdavall, esta igualtat en drets lingüístics és la manera d'equiparar tota la ciutadania europea en drets humans, entre ells, els lingüístics. I ara voldria eh, reportar-vos unes paraules de Pachi Basterrica, viceconseller de Política Lingüística del Govern Basc, o almenys fins fa poc ho era, no sé si l'han tornat a anomenar, eh, que ha analitzat i molt el paper de les llengües portugueses eh, minoritàries, minoritzades, al sí de la, de la Unió Europea, des del meu punt de vista, amb gran encert. I diu Pachi Bactarrica. El poder público supremo de Europa, la Unión Europea, carece de una política eficaz y estructurada destinada a preservar y fortalecer la pluralidad lingüística europea. En materia de política lingüística, la atención de la Unión Europea se centra casi exclusivamente en las lenguas estatales, cuando debería dirigir su mirada y su interés más allá de las lenguas estatales, puesto que la pluralidad lingüística europea va más allá de los idiomas estatales. La Unión Europea necesita una defensa de una amplia pluralidad lingüística no retórica, sino efectiva. Se trata de una exigencia ética, política y democrática, una exigencia aparejada a la verdadera europeidad, una exigencia imprescindible, sin lugar a dudas, para construir y ampliar una identidad europea plural, integradora y fuerte. La Generalitat Valenciana, a quien modestamente, yo ahora represente en esta abertura, afecta el Seus. ha fet seus els principis d'aquell informe de què vos he parlat perquè creu de veritat que la diversitat lingüística, contràriament a ser un motiu de conflicte, constitueix una ocasió única de reforçament de la nostra identitat europea, tan diversa i tan mateix capaç d'aconseguir la convivència harmoniosa entre tots. En aquesta línia entenem el multilingüisme com una acció de govern amb l'aspiració que la societat valenciana siga capaç d'expressar-se en diverses llengües. Per això, la defensa dels drets lingüístics de la ciutadania ha d'anar encaminada tant a garantir que els ciutadans es puguen es expressar en les dues llengües oficials com a assegurar-los una formació lingüística que els permeta viure i moure's per la resta d'Europa en plenitud. Partim de la base i de la voluntat que tots els ciutadans haurien de ser competents en les dues llengües oficials, valencià i castellà, i en dues llengües més, una de comunicació internacional i una llengua personal adoptiva, que els ciutadans poden triar sobre la base de les seues preferències personals o professionals. Posem en contacte d'aquesta manera diferents comunitats lingüístiques, però des d'una perspectiva autocentrada que vol dir que hi ha una llengua minoritzada que cal reforçar amb mesures extraordinàries. Política lingüística i persones. En efecte, considerem la política lingüística com una de les moltes polítiques socials pensades i implementades per a cobrir les necessitats de les persones, perquè entre les mancances que ens afecten també estan les referides a les llengües i mentre no les resolguem continuarà existint un problema de convivència i benestar social. Per tant, hem d'abordar aquesta qüestió des d'una òptica transversal capaç de generar consensos entre la població per a crear un espai de convivència en què la diversitat de llengües es reconega com una oportunitat dins del territori propi i fora, com una riquesa que afavorix la interculturalitat i el respecte mutu, la corresponsabilitat de tots, la coordinació, la col·laboració i la complicitat són imprescindibles en aquest nou enfocament. Per això, el diàleg amb la societat civil i la seva implicació en aquesta nova manera de fer política són irrenunciables i necessaris. Si aspirem a aquesta convivència, haurem de fomentar la participació de totes aquelles organitzacions amb voluntat de crear un espai comú, compromeses i proactives que facin de pont entre les institucions i la societat. Acabe com he començat preguntant-vos, penseu que es pot o que podem aconseguir un nou ordre lingüístic fonamentat en una consciència lingüística diferent? reitere la meva resposta. Sí, necessitem, al meu entendre, polítiques lingüístiques de marcat caràcter social amb la seva fita màxima en una convivència lingüística enriquidora, sana i pacífica, tan necessària al nostre continent i molt especialment a la nostra preuada terra. Feliç i enriquidora jornada. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Natalí. Eh, seguidament eh, ens dirigirà unes paraules eh, Carles Padilla, de la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació de la Universitat de, de, de València. Eh, la facultat com ja he dit, agrair que ens hagi acollit avui i sobretot agrair la tasca que ha fet durant tots aquests anys en defensa de, de la llengua i en defensa i en la formació de tants i tants professionals com Natalí, com molts que veig en el públic, que estan fent una tasca magnífica al si de la societat. Moltíssimes gràcies. Bon dia a totes i a tots. Good morning, to everyone. Benvinguts a, a la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació. Benvolguda subdirectora general, benvolgut president de la Fundació Nexe, benvolgut director de departament que està allí un poc d'amagat però que ha treballat molt i treballa molt a diari. Benvolgut director del Servei de Política Lingüística, autoritats, eh, companys, amigues i amics. Pues, eh, realment és un honor estar, si vull, en esta inauguració, és es un plaer i un honor alhora, i vull agrair a, a l'organització que hagi triat aquesta facultat per a organitzar aquest workshop sobre multilingüisme i diversitat lingüística i les polítiques lingüístiques a la Unió Europea. Supose i espere que pensareu de seguida en aquesta facultat per a fer aquest workshop perquè realment jo crec que simbolitza un poc aquesta idea de multilingüisme i de política lingüística que fem entre tots en la mesura de les nostres possibilitats dins de la, de la societat valenciana. Eh, he de dir que, que és, és un doble honor tant estar així en esta en esta inauguració com ser el degà actualment d'aquesta facultat que sí que és de veres que tant ha fet i està fent per la normalització de la nostra llengua i també per afavorir les polítiques multilingüístiques o de multilingüisme, millor dit, i eh, intentar o, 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 o fer visible la idea de que el multilingüisme no, no és un càstig diví, sinó que és una, és una riquesa personal i, i cultural i social. Eh, és un plaer comprovar com persones que han eixit d'aquesta facultat, com Natalí, tenen tan clar, tan clar on estem ara, d'on venim i on volem anar. I m'imagino que totes les persones que esteu així avui en la, en la sala ho teniu igual de clar. Com que estem en la facultat, anem a parlar de, del nostre paper, que és el sí. que humilment fem eh, i és tot el que podem. Eh? El Departament de Filologia Catalana, que ara fa 40 anys, com, com acabes de dir, Gonzal, Eh, té un grau de Filologia Catalana, té un màster eh, d'interculturalitat, eh, també de... Eh, eh, ara no recordo el nom exacte perquè és molt llarg. Assessorament lingüístic, exactament. Ah, junt a, gràcies. Junt a la Universitat eh, d'Alacant. Eh, el, el doctorat que té la facultat, però també és interuniversitari amb el Politécnic i eh, tot el treball que fan de, de formació contínua del professorat, de formació de nous professors, etc. El, el, el fum de d'events, de, de congressos, de publicacions que, que fan cada any, és impressionant. També l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, que m'he esmentat també, té la seu ací, quan fa dos anys ens digueren que eh, la Universitat de València estava construint un nou edifici per als instituts, nosaltres teníem molt clar que un, com a mínim, es quedava en la casa. I aquest era, eh, òbviament, l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana. Va quedar així la seu i esperem que per molt de temps. Eh, parlant de la facultat, doncs en aquesta facultat tenim vuit graus entre filologies, comunicació i periodisme, és a dir, que està tot relacionat. Okay. Tenim fins a 18 llengües d'estudi, entre majors i minors. Okay. I, eh, per tant, estem treballant constantment amb la idea del multilingüisme. El, el dimecres teníem una, una conferència interessantíssima amb l'escriptora Dacia Maraini, va donar la conferència en italià, tot el món va participar en italià amb absoluta normalitat. Però és que per la vesprada inauguràvem en aquesta mateixa taula un, un congrés que hem organitzat des de la facultat eh, en commemoració dels aniversaris de, de la mort de Llull, de Cervantes i de Shakespeare, al qual va, va poder vindre el, el director general, Robert Trenzano, però també com vaig dir en la inauguració, el centenari era una excusa, era una excusa per a poder celebrar en la facultat aquesta riquesa lingüística no? que representava amb la figura de Llull, Cervantes i Shakespeare com els creadors de la llengua literària de cada una de les, o de la llengua culta, podíem dir, de cada una de, de les llengües. I simbolitzaven alhora aquest, eh, aquesta defensa de lo nostre, de, de lo particular, aquesta, eh, aquest bilingüisme de la comunitat valenciana en el qual han de conviure, però d'igual a igual, el castellà i el català, i aquest voler mirar a fora a la Unió Europea, no deixar d'esquena la resta de cultures i de llengües de, del món. Per tant, era una excusa per a simbolitzar un poc el nostre compromís una mostra també és la gran quantitat d'estudiants d'Erasmus que rebem cada any. Som la segona facultat en recepció d'Erasmus en la Universitat de València i la Universitat de València és la segona universitat en tota Europa en recepció d'Erasmus, només darrere de la Universitat de Granada. És a dir en la nostra cafeteria en algunes hores pareix la, la Torre de Babel perquè s'escolten tot tipus de llengües també amb total normalitat. I per si faltarà alguna cosa, nosaltres organitzem cada mes un speed cafenet en el qual els estudiants de, de fora i els nostres fan intercanvi lingüístic. Cada cinc minuts van canviant de taula per a, per a poder participar tots. Bé, bueno, la universitat també fa la seua, eh? des del Servei de Política Lingüística i des del Vicerrectorat d'Estudis i de Política Lingüística se, se, va, se va aprovar fa poc, bueno, fa ja quatre anys un pla d'increment de docència en valencià en el qual hi ha un compromís de que cada any eh, augmentarà la docència en valencià fins a arribar a la igualtat amb el castellà en totes aquelles assignatures que no es donen en llengües estrangeres, per tant indirectament estem afavorint també la docència en llengües estrangeres. Per als concursos i per a la promoció també es demana un requisit lingüístic, és a dir, que dins de les nostres possibilitats estem fent també política lingüística. I si anem un poc més enllà, doncs, estem dins de la xarxa Vives, que reunís totes les universitats de, de l'entorn lingüístic, en la qual hi ha una col·laboració estreta i molt Enric i Dora. Per tant, tots estem ací, o tots els que estem ací sabem, com he dit abans, que el multilingüisme, molt lluny de ser un, un, un càstig, un, un, una pena que, que hem de pagar tots, és una riquesa, és una cosa que hem de, que hem de mimar, que hem d'afavorir, que hem de cultivar, i tant de bo, on bueno, estic segur, que esta jornada i, i totes les que, que farem conjuntament d'ací endavant eh, serviran per a aprofundir en aquesta idea i per a visibilizar i fer conscient a la societat del de nostre treball i la seva funció social. Moltíssimes gràcies. Eh, moltes gràcies, Carles. Ja per acloir aquest acte de presentació, a mi em toca dir unes qüestions tècniques i d'organització. Eh, Primera, a tots que recordeu que tots aquells que vulgueu un certificat d'assistència heu de signar a l'entrada i a l'aixida de, de la jornada, d'acord? I tornar també als serveis de traducció i, i tal. Eh, després, altra cosa, en les carpetes, trobareu que n'hi ha una enquesta d'avaluació de la jornada. Eh, per a la Fundació Nex és important saber l'opinió d'aquells que assistiu a les nostres activitats per a poder millorar en el futur properes activitats que, que puguem fer. Per tant, eh, vos agrairia molt que al finalitzar la jornada o quan se n'anareu i tal, omplireu la enquesta d'avaluació i ens la retornareu a, a l'organització. I després, eh, en principi, havíem tancat allí a la tercera fila de la segona, amb unes barreres, i he vist que ja se n'estava anant molt per carrer. Vos informa que, sí. que així n'hi ha, ha, sí. ha... files lliures, a més veig, veig per allà gent del comitè organitzador, sí. la qual cosa no queda molt bé, que estigui a l'última fila. I l'últim de <laughs> Entonces, eh, vos agrairia que, que se'n vinguereu a les primeres files, que no, no passa res. Eh? No, jo estaré també per allà i soc molt bona persona. Bé, eh, llavors, ara ja nosaltres en anem i comença la, la jornada en la primera conferència a càrrec de Vicent Climent Ferrando i que presentarà eh, Raquel Casesnoves. Gràcies. Mm.